nostre valor com a capitalitat és també el valor de ser una ciutat universitària. La Universitat Politècnica recupera la capitalitat universitària de Gandia després de més de 200 anys sense presència de ninguna universitat en la ciutat. Jo crec que aquest valor ha permès formar generacions de gandians, de persones que han vingut a la ciutat ateses per el nivell de formació, per l'exemplaritat en tota Espanya de disciplines com l'acústica o els estudis relacionats amb la mar o amb l'entorn ambiental o amb la comunicació audiovisual, i això ha permès formar a generacions de ciutadans que avui lideren empreses que són punteres, projectes d'investigació que són referents i que en definitiva generen, està demostrat, més de 20 milions d'euros d'impacte econòmic i més de 900 llocs de treball directes soles en la mera presència d'una instal·lació que tots els dies s'encarrega de la transferència de coneixement i de la relació amb la universitat i amb l'empresa. Jo crec que són mimbres suficients com per estar orgullosos del treball de la Universitat Politècnica, de les apostes complementàries com la de l'Institut Oceanogràfic que ha impulsat la ministra de Ciència i que estarà en la ciutat per a complementar aquesta unitat mixta que ja tenim en els tinglados del port, i des de luego l'embrió, ho ha dit el rector també, i li vull agrair molt especialment, l'embrió del que va ser el pavelló Gandia Arena. Jo estic en condicions de poder dir que en unes setmanes anunciarem novetats molt importants relacionades amb el pavelló, que va ser també el complement esportiu que crec que necessita el campus universitari però també la ciutat. Són proves suficients de l'orgull que podem sentir.